ay, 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 que se m'ha trencat el bastó. El tinc tot trencat, tant collir castanyes, no ens aniré sense. Ai, i això que sóc velleta, com em costa. Ai, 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 mira, una pinya també la posaré, que és molt bonica. Oh, quina feina d'aquí collint pinyes. Quantes pinyes. Ai, ai, quin soroll que estic sentint. Oh, ai, aquests nens i aquestes nenes, què feu aquí? Sí, som els nens del Claret. Que diu que d'any us vinc a veure a l'escola. Però clar, aquest any no puc venir amb el Covid. Ai, m'he deixat la mascareta a casa. Mare meva, sort que aquí al bosc no hi ha ningú. Aviam, aviam, jo segueixo collint castanyes. Ai, castanyes. Doncs jo segueixo collint castanyes, queden a la plaça Ciutat a torrar-les. Fins després, quan ve el temps de collir castanyes, la castanyera... Ai, que cansada que estic, nens i nenes, he arribat a la plaça de la Ciutat. Oh, quina plaça més gran! Aquí tinc totes les castanyes que he de torrar. Ai, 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 amb el foc... Ai, que me podíeu ajudar a cantar una cançó? Sí? Esteu preparats? Vinga, va! Ja arriba la tardor, és el temps de les castanyes. Ja arriba la tardor i no tindreu més calor. La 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 la. Ai, que bé que l'heu cantat, nens i nenes! Doncs jo ja tinc les meves castanyes ben calentones i ben torradetes. Les deixaré aquí que es facin una miqueta més. Però aquest any estic una mica trista, perquè no us puc venir a veure, perquè com que hi ha el Covid, doncs no puc venir a la vostra escola. M'he de quedar al bosc i a la plaça de la Ciutat. Però sabeu què? Us he enviat unes feinetes per fer. Sí, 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 hi ha una foto meva que la podeu pintar i us la portareu a casa. Sí, sí, sí. I també fareu un gran especial de la tardor. Val? Espero que us ho passeu molt bé, eh? Adeu, nens i nenes. Un petó. Adeu.